Normalitat a partir d'aquesta nit. De moment, el cap de setmana encara ha estat de restriccions. Podríem dir que més curt és que no pas els darrers 2 anys, però hauran d'esperar aquesta nit perquè el subministrament ja sigui de forma continuada. I fixeu-vos en aquesta imatge. Som a les 17 fonts. Aquí haurien d'estar rajant aquestes 17 canyelles de la font baixa. Ara mateix en raja alguna. No és aigua de l'Ebre, és l'aigua del riu Francolí, que després de les últimes setmanes de pluja doncs sí que ha fet acte de presència, però podríem dir que encara no estem ni de lluny en una situació de normalitat. Encara en el context de sequera, això sí, l'Espluga de Francolí a partir d'aquesta nit tindrà aigua a totes les cases. Des de fa 2 anys, de fet més, que l'Ajuntament ha de tallar el subministrament a les llars per aquesta situació de sequera. Talls que darrerament han estat de 12 hores. A partir d'avui s'aixequen i la ciutadania, doncs, com podeu preveure, s'ha pres aquesta notícia amb molta satisfacció. Doncs es viu bé perquè la gent no té per què emmagatzemar aigua i dependre de si hi ha aigua o no hi ha aigua per poder dutxar i aquestes cosetes. Vull dir, la gent està contenta de que ara ens arribi l'aigua de l'Ebre. Bueno, yo lo vivo como un desahogo y por fin digo, ole, por fin se ha terminado. Una alegria per mi, clar, perquè ha sigut una etapa bastant llarga, però bueno. És una cosa que ens hi hem conscienciat i que bueno, és una sort que s'hagin acabat perquè hi ha gent que ho han passat malament, però el problema és que hem de seguir amb aquesta línia de no malgastar l'aigua, no? Ahora se valora el agua, cosa que anteriormente pues lo teníamos como algo normalizado sin valorar lo importante que es tener agua en casa. Satisfacció i també conscienciació després de més de 2 anys de sequera a l'Espluga de Francolí. A partir d'avui ja no patiran tot aquest gruix de restriccions perquè tindran el subministrament garantit les 24 hores del dia i per tant no es tancarà l'aixeta, i això és gràcies a la connexió amb l'aigua de l'Ebre, una canonada que des del dijous podríem dir que ja està enllestida com a mínim a la pràctica perquè es pugui subministrar aquest recurs indispensable. Per això en podem parlar amb el director gerent del Consorci d'Aigües de Tarragona, en Josep Xavier Pujol. Estàvem parlant d'aquesta connexió amb l'aigua de l'Ebre. Dins del Consorci no és rellevant dins els percentatges de consum, però sí que és molt important per a una població com l'Espluga de Francolí. Bueno, efectivament, el cabal que subministrarem a l'Espluga des de dijous passat, com heu dit, hem fet uns dies de proves, és un cabal que és molt significatiu pel propi municipi de l'Espluga, però que pel conjunt del Consorci representa un cabal petit respecte al total que gastem, no? És un dels primers projectes de la Conca Barberà que s'han finalitzat. És un projecte que, si ens remuntem, té els seus orígens l'any 2004 i que actualment s'està treballant en 2 projectes més, el que és el Consell Comarcal de la Conca, que abarca 9 municipis, des de Sarral fins a el que és de Santa Coloma Queralt, i un altre de Pira, també. O sigui, aquest primer és també llargament reiterat i que finalment s'ha consolidat i ja podem dir que el servei està garantitzat per part del Consorci. En el cas de l'Espluga de Francolí ha costat molt arribar. Aquesta situació de sequera s'ha fet llarga. Era un projecte tècnicament complicat. Estem parlant d'aquesta canonada des de Montblanc fins a l'Espluga de Francolí. No, tècnicament complicat no ho era. Era una perllongació de l'arribada que fèiem nosaltres a Montblanc. De Montblanc seguim amunt cap a Sarral, el que és Solivella i Blancafort, i era una direcció que sortia de l'actual dipòsit d'arribada de Montblanc. És una longitud de 4,5 quilòmetres. No era complicat, hi ha alguns esculls naturals una mica més difícils, com 2 grans barrancs, però en definitiva no ha sigut complicat. Amb el temps que s'ha fet són 6 mesos d'execució de l'obra, 6 mesos que s'han allargat una mica més, però que finalment el dijous passat vam donar ja servei i continuïtat a lo que és el subministrament d'aigua de l'Ebre des del seu origen a Camp Redó, la captació, el seu tractament a l'ampolla i les seves successius elevacions de gota a través d'estacions de bombament. Penseu que l'aigua que arriba d'aquí es bomba des de Valls fins a Cabra i aquí tenim la connexió directa que tant pot ser bombant des de Valls directament a l'Espluga o bé per gravetat des de Cabra del Camp, del dipòsit regulador que tenim. Doncs Josep Xavier, director del Consorci d'Aigües de Tarragona, gràcies. Estàvem parlant d'aquesta connexió amb l'aigua de l'Ebre, que a partir d'aquesta nit podríem dir que la ciutadania de l'Espluga de Francolí és quan més ho notarà, perquè aquells que darrerament han estat patint talls tindran una nit normal, tot i que el context de sequera i aquestes mesures d'estalvi continuaran fent falta.